Jo és que des de xocotet m'ha agradat sempre el dibuix i la pintura, tota la vida m'ha agradat, des de ben xocotet. Paco Climent, ahir a la plaça de la Trinitat, on estan els juzgats, ell tenia el taller. Jo des de ben xocotet, si tenia 4 o 5 anys o 6, ja anava allà a dibuix. D'ahir va vindre ja l'afició d'uns amics que anàvem a les coves i fèiem dibuixers i cosetes així. I d'ahir ja vaig començar ja i juguem així en la Serra Vernissa i veiem també ahir les tumbes. Entonces va haver aquesta amistat entre amistats i sí, pues anem a la Cova Negra, anem a la Cova Negra, a la Cova de la Piscina, i d'ahir va haver ja tota l'afició de nosaltres. Després coneguérem també un grup d'amics, que era Fernando Giner, i el grup de ballar, que eren aficionats també a l'arqueologia. Bueno, i tindrem unes amistats d'ahir, a poquet, pues anàvem mirant coves, miràvem de tot. I després vaig conèixer el tio d'ell, era José Pelefero Ferrer, i ja me va presentar en el Levante, allà a l'avenida del CIP, perquè jo feia dibuixers i coses així. Luego me va presentar també a Domingo Fletcher, que era el director del CIP. Y entonces también venía como profesor José Aparicio Pérez, de ahí de Anna, y me lo va a presentar. Y entonces tindrem una amistat amb Fletcher, Aparicio i tot això. I per la part me n'anava al Departament d'Història Antiga de la Universitat de València. Vaig entrar a la mili y me va a agarrar un teniente y diu, tú me tienes que ayudar aquí a ser delineante. Y resulta que jo el que dibuixava les pizarres per dir com era el CEDME, com era una pistola, com era un fusil, la distribució d'un fusil i tot, ho dibuixava i clar, baixava a taula número 1. Així, i això me va servir també a anar com a artificiero a treure tot el material bèl·lic que hi havia en la Fuensanta, en Múrcia i tot això. Després ho portem d'ahir a Chinchilla. Això a l'època de Franco, saps? Quan vaig acabar la mili, pues buscant delineants. I, claro, érem un grup de 4 o 5 que estem en el Departament d'Història Antigua en la Universitat de València, en Julián San Valero, i tenia relació en Domingo Fletcher. I entonces li van dir, pues n'hi ha un grup d'arquitectos jóvens que un és de Catalunya, l'altre de Madrid i l'altre de València. I van a fer el grup de Gran València. Me van fitxar a mi. I entonces tenim el despatx on està la Universitat de València i ahir tenim el despatx. Ahir vam estar uns quants anys i farem tot el de Gran València. Entonces ens van donar per a fer tot el de Godelleta, tot el pla d'urbanització de Calicanto, Sant Miguel, Santo Domingo, Torrent, tot això de xalets i tot això ho fem nosaltres tot, saps? Quan estava delineant va haver un grup d'amics que jo des de València me n'anava a Bocairent amb els amics a casar. Entonces eren empresaris ells i tenien molta amistat en ells. I me va dir, ens fa falta una persona que faci creacions de mantes, de visillos, de cortines, tot això. ¿Puedes fer-ho? Vale, de acuerdo. Jo feia els dissenys per a Pierre Cardin, però jo tenia que firmar en la manta, o sigui, el dibuix Pierre Cardin, o sigui, com que ho feia ell, no que ho feia jo. Luego vaig anar jo a eixamplar-me més, i vaig agarrar també el coll, entonces ja portava Vidal i Sans, Paduana, Gandia Blasco, i tot això dissenys, tot això ho portava jo tot. Des de l'any 75 fins al 88 portava tot el grup de dissenys, de tot el grup de tots els pobles que tenia, i després també portava el de Catalunya i el de Portugal. I després va haver que el grup d'Àfrica Textil, que era de l'antigua Paduana, que estava en Tetuán, van agarrar i van buscar un encarregat de Bocairent, que m'ha recordat que li diuen, perquè muntara fàbriques de textils en Tànger. Ens buscarem a mi i a uns quants, i teníem una relació, jo feia els dissenys, però entonces jo, si tenia que estar, per exemple, 4 o 5 o 10 dies, estava un mes.
portava Argèlia, tot això ho visitava jo tot. Entonces jo me feia els meus dibuixos, els meus calcos rupestres, els meus jaciments arqueològics i tot això. I vaig estar des del 75 fins al 88, una cosa així. Jo me'n recordo que els grans jaciments cartaginesos estava el de Tangi, que és Tingir, que està en Tanger, i després el de Tetuán, Tigis. Després el de Luxus, que està en l'Arache. I ara jo monedes allí, mare de Déu, si no n'hi tinc allí. Tenia molta informació jo d'això. Ja te dic, vaig estar 75 fins al 88, 89, 13 o 14 anys. Perquè els càlculs i les fotografies jo no deia res als socios. Això era una cosa meva. Jo, antes d'anar a Bocaireu o al Baida, jo venia així, cara, depositava així i després anava. I feia els apunts com era, claro. Jo tenia prou informació en això. Això sí que puc presumir. Després d'ahir me va tornar a buscar el CIP. Pericot el vaig conèixer jo, que me se van portar pintures rupestres per al Museu Arqueològic de Catalunya. Després vaig conèixer també don Antonio Beltrán. M'ha dit, Samit, vull que la col·lecció de pintures rupestres de 30 o 40 quiero que estén en Zaragoza, en la Diputació. Ja me tens a mi, jovenet, la modona, i jo recient casadet, agarra'm el cotxe, anem a Zaragoza i porto els quadros, ja me tens allí en la Diputació de Zaragoza, n'hi hauria més de 200 alumnos, m'ha presentat a mi i me va dir que era el millor dibuixant a escala mundial i en Espanya era el millor de tots. Claro, te pots imaginar ja, saps? I d'ahir el padre Anselmo Coine, el director del Museu de Ciències Naturales de Onda, que és el millor museu, diuen, d'Europa, me va comprar tota la col·lecció de 35 quadros que estan al Museu de Onda. Després, María Esquerino, l'arqueòloga que estava en Córdoba, que era valenciana, que era d'Agres, me va comprar també altra col·lecció. Després, en el Museu de València, també Domingo Fletcher va quedar també quadros, això, que per cert, vam anar a fer el canvi de la plaça Manises. Allà va al carrer La Corona, on està ara de front de l'IBAM, i els quadres meus ja no estan. On estan? Ningú sap on han desaparegut. I així ne tinc en total tinc ara actualment 77 quadres en museus. L'arte mueble més important del món està en el Parpalló. Davant de Morato n'hi havia almenys 7 o 8 muntons així, de plaquetes. 10.000 o 15.000 o 30.000. Que Valentín Villaverde agarra l'exclusiva d'això i no les solta ni borratxo. I en té Aparicio, en tinc jo. El meu va ser curiós, perquè el meu és que vam estar durant 15 dies excavant en el Parpalló i jo m'emportava la meva dona i la meva filla per netejar plaquetes i tot això. I ahir hi havia molta gent que venien i parlem, en els hotels fem xarles entre nosaltres i tot el que així i tot. Entonces va haver un moment que quan se va acabar el Parpalló va dir, bueno, pues ara ja s'ha acabat això. Ara me tinc que anar a la cova fora d'allà d'Oliva. I entonces pues cada un agarrava, jo l'agarrava com a recuerdo plaquetes i plaquetes. Uno m'agarrava 25 o 30, l'altre 30 o 40, l'altre 50, l'altre... Que sí, com a recuerdo, tot aquestes caixes, tot aquest material que nosaltres hem fet arqueològic, el Parpalló, la cova Foradà, el Bolomor, el Corral de Saus, tot això, aquest material se portava tot a València. I a València se porta a l'almacén que està en Bétera. I ahir ja tot això se dibuixa tot, ben dibuixat i tot, saps? Jo quan agarràvem tot el material, me n'anava al despatx i agarràvem les caixes, departament 1, departament 2, departament 3, i jo dibuixava el departament 1, però m'hi han eixit tantes peces. Jo me les dibuixava totes, les classificava i tal. D'ahir jo feia excursions tots els dies, o a finals de setmana, o a festes i tot, i m'anava a Cova Negra, però sempre veia jo que sempre n'hi havia o inglesos, o francesos, o alemans, i escarbant, buscant tesoros. Anant gent que ho escarbava per allí i tot el que
reballaven per allí, que es veien pedretes, jo ho agarrava, jo sé el que era. Jo, claro, quan jo conec el material que toque, pues anava agarrant les peces raideres, buril, bicobrils, de tot ho agarrava i anava arreplegant, i, bueno, i llavors ho ensenyaré. I ahí n'hi ha, i estic dibuixats i tot, saps? I ho vaig denunciar, ho vaig tirar a Fletcher, i a Aparicio, me va donar una carta, vaig anar a l'alcalde i a Manolo Casasnoves, vaig dir, che, això està així, això n'hi ha que veure si no ens estan furtant tot el material, estan buscant tesors, i claro, busquen tesors però escarben i les rederes, que ho ensenyaré, i d'ahir pues, me n'anava a peu, me n'anava a la cova del túnel, o me n'anava a la cova de la Petxina, això ho conegueu. N'hi ha molt de material, però n'hi ha una cova que porta el meu nom, que és la cova Chassamit, que també tinc material d'ahir, material de la cova de la Petxina, material de la cova negra, material de la cova Pastor i de la cova del túnel. Això ho tinc jo tot. El que més m'ha impressat va ser Niaus, està en Pes Merlet, l'Escó, que està a la Dordonya francesa, i esta última jo no l'he vista, mira, esta jo no l'he vista. I això no, això me van donar els càlculs, les fotografies i tot. Pues la quantitat d'animals antics que ara ja no existeixen, com són els bous ixos, el licent, un tipus de cavalls diferents, i després està el león de les cavernes, que són molt bonics, mireu-los. Cavalls i bisontes, però el que més són que n'hi ha animals com aquests bous, aquest tipus de bous, que avui no existeixen. El descobridor és Chauvet, la cova de Chauvet, i està en Arteche. Segons diuen, ho han declarat, la primera capilla cisterna va ser a Altamira, la segona l'Escó en França, i esta la tercera capilla cisterna. Entonces, claro, ahí veurem que són estos bous antics que avui ja no viuen, n'hi ha cavalls de la Dordonya, els bisontes, els lleons de les cavernes, els leones de les cavernes, que n'hi ha molts, un grup així molt gran, després n'hi ha bisontes també, i cavalls. I això és el que n'hi ha allí reflecat. N'hi ha més encara, n'hi haurà més de 100 figures d'allí. Així tinguem el conjunt de la cova d'Altamira. Això perteneix al Paleolític superior. Se creu que està entre 30.000 fins als 12.500 anys. Se creu. Així tinguem el conjunt de tots els bisontes, que n'hi ha 10 o 12, tinguem també el jabalí, tinguem un altre jabalí, tinguem el ciervo, així són figures cuneiformes antigues que no sabem de què, si són d'aquesta època o s'ha fet posteriorment. Entonces, en molts circuits, i aquí està també estan copulant mascle i femella, se creu, perquè només que està aquí el signo, i els restos veuràs que en uns han agarrat la forma de la roca i estan en ús perfectes. Altres no han pogut ser perfectes perquè falta un tros ahí, com en aquest cas, veus? Ahí, això també, això també, això també, i també. I això és el conjunt que n'hi ha. És molt bonic. Per mi és important perquè en aquesta època van dir que això era tot una falsetat, que en aquesta època aquestes persones que vivien a les coves no tenien ni idea de lo que era la cultura. I, clar, en aquesta època sí que n'hi havia persones que sabien més que molt. El poble està en la zona de Llavarén, en el Tassili, que això perteneix a Argèlia. Això va ser un descobriment que entonces el que manava a França en Argèlia, entonces hi havia un coronel que li deia el coronel Brancs, i va conèixer un arqueòleg que li deien molt aficionat, Henri Lotte. Entonces Henri Lotte li va dir que havia vist tantes pintures que era precís que ell anava a veure això. I ell va anar descobrint, i en el Museu de l'Home de París va descobrir això, però a part d'això n'hi haurà mils i mils i mils i mils de pintures. I ahir en la zona d'Argèlia, ahir en el Tassili, això és enorme, això és molt gran. I n'hi ha mils i mils de pintures. Mira-los, veus com són rebanyos de bous. Això és el que se creu. I això és un neolític, estem parlant de fa 2.500 a 3.500 anys. Bueno, jo vaig a transmetir-los a mi tota la il·lusió que he tingut des de xocotet, anant a buscar, sobretot, l'art
sobretot en pintura, sobretot en prehistòria, i he anat buscant en coves a veure si podia encontrar material arqueològic per poder transmetre la meva il·lusió que ha tingut sempre en transmetre a la joventut, quan jo me muda, tota la meva obra que ha tingut durant mils i centenars d'anys. Així tinguem, per exemple, una etapa dels nostres antepassats antropoides a l'Homo sapiens. Ahí veuràs que la creació primerament de tots els animals antigament fins a l'Homo sapiens. Després així està tot el material que entonces utilitzaven ells, com les pedres, els petrolífics, les raideres, els videocuchills, els que tot. Després tinguem així també tot el material que hi havia antigament del Paleolítico inferior, el Paleolítico medio i el Paleolítico superior. I aquí estan més o menys els mamíferos musterienses d'aquesta època. I així estaven més o menys els objectes d'adornos útils que utilitzaven les dones i els xiquets i les xiquetes i com treballaven per pescar i per fer també el material de teles i pantalons i cortetes i tot. Això és l'únic que deixo. I ahí és la forma que treballaven antigament, pedra sobre pedra o sobre material sobre os, picant per treure unes quirles molt boniques, veus, de puntes de fletxa i tot. Més o menys és això. Doncs no, jo el que t'aconsellaria, que si t'agradara això, era fer les excursions com faig jo, buscant coves, ensenyant coves, ensenyant pintures rupestres, fer caminar, veure el món i aquest món i anar a explicar-te les coses. Això seria l'ideal. En totes aquestes coses, si no tens il·lusió i ganes, no fas res. A mi moltes vegades me diuen, Samit, estàs perdent el temps, estàs buscant pedretes. Bueno, això és el problema de vosaltres. Però aquestes pedretes, aquestes portetes, venen antigament antes que vosaltres. Antes que tu menjares, o antes que tu caçares, o antes que tingueres escopetes, ells ja destinen material per matar animals i pescar i tot. Això és així, no? És que és molt diferent. Gràcies, José.